producte per excel·lència. Tenim les millors jugadores i jugadors i això també demostra, no, que la Salut del Tenis Català està creixent. Molts dels equips que estan aquí avui són els mateixos que estan jugant als Campionats d'Espanya. L'any que ve, com a novetat, el que intentarem fer és una prèvia, perquè ens trobem uns quadres, que és un quadre d'excel·lència, però volem intentar obrir, no, la possibilitat que altres clubs d'arreu del territori català es puguin sumar amb aquesta excel·lència. Des de la federació ho recolzarem per fer encara molt més gran el tenis català. Jo crec que tot club és un tema com si diguéssim d'inicis, no? De poder formar jugadors juvenils del club que arribin al primer equip i puguin, no, pues jugar aquest gran torneig. A partir d'aquí, els jugadors que juguen són jugadors normalment professionals i serveix fer una mica de com si diguéssim l'inici de temporada per ells, fer posar-se una mica posta a punto per l'any següent, no? Però la veritat és que són tornejos amb molt d'ambient i necessaris pel tenis català. Doncs mira, la meva valoració és molt positiva. Estic molt, molt content i agraït per l'esforç de les meves jugadores, perquè sempre en aquestes dates que estan per temporada és difícil, i han fet un esforç en venir. A més hem posat un equip molt jove i contra pronòstic, crec jo, hem donat la volta i hem pogut guanyar aquest campionat, així molt positiva. Nosaltres sempre confiem en la victòria, però sabíem que elles tenien un equip molt competitiu, amb molta experiència i jugadores més veteranes, però mira, al cap i a la fi, doncs, sempre estan a sobre i creient, doncs, li hem donat la volta i hem pogut guanyar. Gràcies, eh? Gràcies. Felicitats. Gràcies.